Ai, això és ridícul! Ai, què és això? Ai! Que sou mòmies! I aquesta roba l'han tret de totes les teves repadrines. Un respecte, que podria ser la teva padrina. Hora padrina. I vosaltres de quin any sou? Nosaltres som dels 15 als 14. Però què deis? Si no Nosaltres tots també. també. No, del 1914. I que clar que nosaltres pago, mires tant. No, això és un mòbil que pot fer de tot. I també pot fer sobrassades. No, per la sobrassada anàvem al súper. I què és això del súper? Allà on hem comprat tot el que ens fa falta. No, tot el que ens fa falta anem a sort. Web, ja hi ha tomàtiques! Ja tenim tomàtiques. Agafem aguacates. Però aquí hi ha una cinta i mira si bona. Però això té bona pinta. De quin arbre surt això? I jo no ho sé. Si he de fer una truita, com ho feix? Anàvem al súper a comprar-la, que hi ha de tot. I vosaltres? Uep, com anem? Les feines no esperen. Hem de fer truites per sopar. Que feinada que du la pagès. No basten les hores de sol. Però és que d'aquí 50 anys seguirem Una així. gallina que hem de fer bon brou. Ara hi vaig. Uep, ja ho tens. Sí mateix, n'han fet 5. Haurem d'anar a sort a cercar les patates per fer una bona truita. Però en d'anys les feines se faran totes soles. No ho veuran els nostres ulls. Bro, ja tornem a fer tard. És com el teu cosí. Dar-te la mà. La truita ja la donem comprada. Vinga, Pau, ajuda'm a carregar els trastos. Ara, però poi no comprar la truita. Au, ja tenim feta la truita. Passa de la padrina més bona. Quina calor que fa aquí no aire condicionat. Aire què? Acondicionat! No bequis! Allà res de nou. Que venen les veïnades. Uep, com anem? Preniu-se fresca. Vamos fer un poc amb nosaltres. Vale. Déu, Núria, que vas de dol. Sí, hem tingut un disgust. És que s'ha mort la catarnera. Feia molta estona que la teníeu. Sí, era com a de la família. Aquí hem de fer una partida, toca. Vosaltres que me voleu jugar. No, només prendrem una estona a la fresca i després ja m'anirem a retiro. Imagina't si hi hagués un botonet que fes frescor tot sol. Web, no sé si ho veurem mai. Heu vist les notícies del diari? Què dius? En el YouTube? Voleu fer una partida de cartes? No, millor jugar amb la Play. I tu, què fas? Que t'alentes? Mira que s'està de ben l'aire. Ai, quina frescota que ve ara, tenia raó. Ara escriuré una carta a ma mare que posi aire condicionat. Una carta nou, WhatsApp, que més aviat. What's què? Romeu, hem de fer una carta per la nostra estimada. Ja la consella acabada. Nina, però la peça perquè quedaven sols nins. Jo no tenen res, va perfecte. Ara li envio un WhatsApp. Mos hem de preparar avui a ver no ho sabíeu? Sí. Nosaltres, ballant de ferrats.